en España nuestros principales bancos tienen una historia muy negra detrás. El banco siempre ve por ellos y no les importa las personas. No és una banca que tenga com a primer lloc el benefici social. És un formiguer que totes les persones anem entrant un poquet, i ells viuen molt bé, molt bé, molt bé. No en som conscients d'on van a parar els nostres diners. Hi ha molta gent que no li agrada que això se diga, però en esta vida n'hi ha dues maneres d'actuar. Una és dir-li a la gent el que vol sentir i l'altra és dir-li a la gent la veritat.